Gràcies, senyora presidenta. No se pot demanar consens i otorgar-nos 5 minuts per al debat més important de la legislatura, senyor conseller. He vist claríssimament en la seva intervenció la feblesa d'un govern valencià impotent davant la situació. La seva mala gestió en la negociació ens ha portat a una situació catastròfica. No entenc com el grup socialista i el Partit Socialista aplaudeix un acord que ens deixa a la cua d'Espanya, a la cua en financiació. És impresentable que el senyor Alarte aplaudisca una proposta que condena els valencians a l'autèntica misèria. I davant això, els valencians tenim un PP que plora com a partit el que no ha sabut defensar com a valencians. Els valencians som els últims amb aquesta proposta de finançament que és un autèntic escàndol i una vergonya impresentable. Una injustícia sense nom que incidirà gravíssimament en el benestar dels valencians i de les valencianes. Esta és la realitat, senyor conseller, a la cua d'Espanya. Esta és la realitat. I davant això, senyor conseller, em pregunte què ha fet vostè? Per què es va abstindre? Per què va anar, després de tot el que ens ha contat, al Consejo de Política Fiscal i no va alçar i se'n va anar? Per què no va rebutjar un acord que ens penalitza i en la seva abstenció avala el model del senyor Zapatero? Per què ho va fer això? Perquè altres comunitats autònomes i altres dirigents del Partit Popular sí que van tindre un vot diferent al que va manar Rajoy, el de Canàries, sense anar més lluny. Però vostè no. Vostè va aplaudir amb la seva abstenció un acord injust per als valencians. Vostè ha dit coses que nosaltres podem compartir, però mire, la situació és més greu del que ens ha dit vostè. Vostè no ha fet bé els números, perquè si hem d'esperar, com diu el senyor Alarte, al fons de competitivitat, més bé que m'on anem directament a Càritas. Perquè si de la financiació autonòmica tenim en compte les previsions del govern central sobre els ingressos tributaris prevists i fa una previsió en aquest model del 3% anual, tenint en compte que les previsions del mateix govern central per al 2009, 2010 i 2011 són del menys 3,6%, menys 0,3% i l'1,8%, vol dir que els ingressos d'IRPF, IVA, operacions internacionals i impostos especials seran menors. És que no arribem ni als 1.000 milions, senyor conseller. És que la situació és catastròfica. És que s'està incomplint el principi de constitucional d'igualtat. I jo li pregunto, ha demanat vostè ja al Consell Jurídic Consultiu que faci un informe sobre la constitucionalitat d'esta proposta de financiació? Perquè no són tots iguals davant la llei? Com pot ser que altres ciutadans de l'Estat puguen tindre més recursos per als serveis bàsics que els valencians? Va vostè a demanar el principi de constitucionalitat i mirar si se pot recurrir per aquesta via aquest acord? Ara, el que m'ha preocupat més de tot del seu discurs és la insinuació d'una actitud xenòfoba contra altres comunitats autònomes. Alerta el que estem fent, perquè no se pot enverinar la consciència dels valencians dient que altres, que sí que han fet el seu treball bé, que sí que van contemplar en el seu estatut un model de financiació i sí que han negociat, no com vostè, que no va sumar ni el suport d'esta cambra, com li van dir en el seu dia, fa 2 anys, per a negociar amb el suport de les Corts Valencianes un acord. Per tant, alerta en el lío que ens poden clavar, enverinar la consciència a través dels seus mitjans de comunicació, que paguem tots, del poble valencià en difamacions als que sí que han fet bé la faena. Què va parlar vostè en el conseller Castells quan el senyor Castells vingui així? Li va explicar la negociació? No tenien que fer una dinàmica conjunta, un front comú? Per tant, alerta perquè ens juguem en la seva actitud aspectes tan importants com el corredor mediterrani. Però mire vostè, nosaltres